Avui Laura us dirà el temps dels Estats Units. Hola, amic Laura Valls, i avui us presentaré el temps dels Estats Units. Primer, començarem amb la ciutat de Washington. Hi van haver unes temperatures molt baixes i graus sota zero. Llavors, molta gent, perquè havia vingut molta neu i molta gent va haver de col·laborar amb la ciutat perquè traguéssim neu a les aceres i les carreteres, perquè tothom volia ser segur. Llavors, parlarem de Chicago, que també hi van haver uns quants graus sota zero, però les temperatures no van ser tan baixes. Hi van haver una tempesta també, però no sé, i que va emportar calades senceres i branques es van trencar.